La Costa Mataronina comptarà amb la primera boia experimental productora d'electricitat del món. Aquest projecte el duran a terme la Fundació Tecnocampus, el Consorci Port de Mataró i l'empresa Pipo Systems SL. Tindrà altres funcions, com l'alimentació dels equips d'observació, de detecció, d'avalisament i de control, i farà de repetidor de senyal Wi-Fi i de telefonia 3 i 4G. Aquesta boia, creada per l'empresa Pipo, generarà electricitat neta a partir del moviment de les onades. Estarà situada aproximadament a 2,5 km del port i 30 metres de profunditat.